El capitalisme ho fagocita tot. Recordeu Matrix? Recordeu Matrix? Una al·legoria a la destrucció del capitalisme. I quan es va estrenar Matrix, la gent vam anar al cine, la gent vam omplir les sales de cine i la gent vam veure Matrix i la gent vam analitzar el contingut de Matrix i vam fer cinefòrum amb els col·legues després i vam arribar a la conclusió de que joder, m'he de pillar una puta gabardina negra. I mentrestant un comando d'ISIS al costat, en plan, no, no! No anava d'això la peli! No anava d'això la peli! ISIS, no? L'única lluita eminentment anticapitalista. No anava d'això! Estat islàmic està format per penya que l'únic que ha fet és entendre Matrix. I ens estan passant la mà per la cara en el puto cinefòrum, la gent d'estat islàmic. Els cinemes a la fresca d'ISIS. Anem a quedar-nos aquí. Els cinemes a la fresca d'ISIS estan plens de fandom, amb crispetes i turban, dient la pastilla roja és el Corán, fill de puta!